dels objectius del dia d'avui era ensenyar, incentivar a tots els nostres usuaris que no practiquen habitualment activitat física i que a partir d'avui puguin incorporar en el seu dia a dia el practicar esports. La verdad me ha parecido muy buena, la verdad. Es una oportunidad para despejar la mente, para estar en otro lugar. Sempre els esports van bé, saps? Per conèixer un altre ambient, unes altres persones. Ens aporta una millora en el seu estat d'ànim, en moment de l'autoestima, una millora a la seva autoconfiança, el poder sortir del dia a dia de la seva activitat, del mòdul. Despejar la mente, alejarme de las drogas y no sé, verme bien. A mi, tranquil·litat mentalment, sigui esforç, ambició i respecte. Conocer los compañeros y conocer sitios que nunca has estado y nunca te has pensado llegar, que es un paseo por el río, sí, pero nunca lo había hecho tampoco.